Activitats de tot tipus i per a tots els gustos. Aquesta és la proposta pel matí de divendres de la Festa Major de Corró de Bany. La Comissió de Festa Major i els Casals Infantils organitzen a la plaça de l'Ajuntament un terreny de joc que treu any rere any centenars de nens i nenes. Alguna de les activitats posa a prova la destresa de grans i petits. Són dues manualitats i aquest any són manualitats molt senzilles que poden fer els nens mateixos amb l'ajuda dels pares i consisteix en el joc aquell del, bueno, de la pilota, del got lligat a la pilota, de punteria, i el telèfon amb dos gots. Tens que agafar dos gots i fer-los un forat al cul i passar un fil per dins i li fas un nus i parles. Aquest, però, és només l'inici. A la plaça hi ha tot un ventall de possibilitats i cadascú escull l'opció que més li agrada. Hem anat als escalèstrics i també hem fet el boti-boti i d'això i ha molat molt. Sí, ha sigut xulo. Bueno, allò és com els autoxoques i allò és per fer plastelina i fer activitats, fer tallers. Els autoxoques, això i el castell. Podem saltar, podem jugar amb els patinets de fusta, podem fer manualitats, de tot una mica. A fer manualitats, a jugar amb, amb els hula hoops i més amb els cotxes. I si els nens i nenes s'ho passen d'allò més bé, els pares i familiars també se sumen a la festa. I és que la Festa Major de Corró de Bany comença amb força. Home, acabem de començar, però jo crec que va bé. A més, estrenem gegants, vull dir que... sí, va bé, va bé. La matinal d'activitats ha acabat a la mateixa plaça, amb contes per als més menuts.